La discriminació per discapacitat física per mi és el fet de que se'ns vulneri algun dret dels quals hem de tenir, ja sigui a nivell social, a nivell de mobilitat, a nivell laboral, etc. Som persones que tenim algun hàndicap, alguna dificultat en dur a terme les coses en el nostre dia a dia. Per exemple, a mi em costa caminar i em costa escriure. Doncs per mi això és les seqüeles de la meva discapacitat, però això no vol dir que no pugui caminar o que no pugui escriure. Hi ha la Convenció dels Drets Humans, però és que s'ha tingut que fer una altra convenció dels drets humans de les persones amb discapacitat, perquè sembla ser que les persones amb discapacitat no eren tan persones i calia recordar a la societat de que, sí, també hi ha persones amb discapacitat i també són persones. Realment tot això venia del model clínic, mèdic, que és el que decidia per donar o explicar el per què el metge posava retraso mental o minusvàlido o etcètera, o subnormal, que tampoc fa tant de temps. Però el problema és que totes aquestes paraules la societat les ha incorporat, però les ha incorporat per fer-les servir amb un mal ús de menysprear, insultar, fer sentir a l'altre inferior a tu. Sobretot crec que és molt important educar en la diferència des de ben petits. Realment és la societat la que ha d'ajudar a ser més inclusiva i a que participen en igualtat de condicions que la resta de persones, ni més ni menys. Per una escala només pugen un tipus de gent, per una rampa podem pujar i baixar tothom. Llavors hem de facilitar les coses perquè tothom les pugui portar. Realment és que el món no és accessible i nosaltres, les persones amb discapacitat, necessitem que hi hagi l'accessibilitat cognitiva. Tu quan vols anar al cine, tu vas al cine i ja està. Jo no, jo he de trucar, he de demanar si està adaptat, he de demanar si va l'ascensor per accedir a la sala de la pel·lícula que vull anar a veure, etc. La gent que té discapacitat orgànica, és a dir, que la seva discapacitat està afectant només els òrgans, a simple vista no es veu. Una cardiopatia és una discapacitat i tu veus una persona pel carrer amb una cardiopatia i no t'imagines que aquesta persona té una cardiopatia. Sobretot en la discapacitat intel·lectual sempre hi ha el problema que ens tracten com a nens petits i això també implica en el poder de decisió. O sigui, per exemple, si jo soc una persona que tinc 43 anys o 47 i dius, ei, és un divendres tard, nit, estic amb els meus amics, per què no anem a una discoteca? I dius, vas a la discoteca i el porter te mira i te diu, tu no entres. I dius, ¿per qué? Porque tienes discapacitat. I després, a nivell laboral, sobretot també ens afecta moltíssim perquè les empreses, la gent no està preparada per rebre una persona o per tenir un company d'una persona amb discapacitat física. Estava de monitora de temps de lleure, em vaig presentar amb una entitat i em van dir que per currículum sí, però que per les meves dificultats que no m'agafaven. Una altra de les discriminacions que patim és la de poder trucar a un hotel per fer una reserva de vacances amb el teu grup d'amics, que dius, això ho fa qualsevol, i arribar a l'hotel i veure que arriben 8 o 12 persones amb discapacitat i a la recepció els entra un moment de pànic, alarma. Jo soc un empresari que jo vull fer calés i si m'espantes a la clientela, no, tu no entres, tu fora. Amb les persones amb discapacitat és allò de si se posen nervioses o com calmar-la o explicar les coses de manera clara i amb pausa. Clar, moltes persones no tenen aquesta paciència i és allò de no entris, per favor. Nosaltres sempre remarquem molt que es posi el persona davant, perquè realment no són discapacitats, són persones. O sigui, amb això tenim tanta feina.